Els consells de Prats Advocats, amb Xavier Prats. Aquí a la Diari teniu una mica de tot i per a tots. De fet, avui parlem d'accidents. La millor manera d'evitar un accident és la prevenció, el respecte a les normes, una bona senyalització, el correcte manteniment de les carreteres. Malgrat tot, els accidents a les vies urbanes i també interurbanes són una constant, molts d'ells amb greus conseqüències per als afectats, especialment els produïts per alguns col·lectius com ara ciclistes, corredors. A Prats Advocats volen aportar el seu petit gra de sorra amb accions de caràcter preventiu, com la recent campanya centrada en conscienciar els conductors de vehicles a motor sobre la debilitat i vulnerabilitat dels ciclistes. I d'això en parlarem en el dia d'avui, precisament, amb el nostre especialista, en Xavier Prats. Xavier, benvingut i gràcies per acompanyar-nos. Bona nit, Santi. Abans d'ensenyar algunes de les eines que heu posat en marxa per tal d'ajudar a previndre accidents i que els ciclistes, els corredors, puguin anar una mica més segurs, si et sembla, encertarem una mica amb el tema dels accidents. Com reclamar si patim un accident amb bicicleta o si som atropellats practicant esport a l'aire lliure? Bueno, nosaltres estem veient com, desgraciadament, últimament cada cop hi ha més accidents amb aquest tipus de persones, no?, implicades. La gent practica molt esport a l'aire lliure, el Covid ha propiciat sortir a córrer, sortir amb bici, sortir amb patinet, sortir a agafar l'aire fresco, i ja estem veient com, per desgràcia, molta gent per desconeixement i molta gent per mala senyalització i molta gent per culpa d'inconscients que van amb el telèfon mòbil, que té molta culpa. Imprudències d'algunes que fem, també. Una imprudència temerària al vehicle, pues són atropellats o són embestits o són xafats amb vehicles, i com que al final són els més desprotegits, no?, i el terra sempre diem que està molt dur, doncs acaben tenint greus conseqüències. Molt bé. Avui hem volgut posar una sèrie d'imatges d'una sèrie d'accidents en tots els àmbits, des d'aquells que van a escalar, des d'aquells que fan muntanyisme, des d'aquells que van en bicicleta, d'aquells que corren també per la carretera, dels que fan ciclisme en general. Quan hem de reclamar per un accident d'aquestes característiques? El primer, el més important, suposo que és el que la persona es pugui recuperar, no? Sí, nosaltres amb accidents sempre parlem del protocol, no?, que ja ho feien quan era mosso, no?, que era el pas, no?, el protegir, avisar i socórrer. Qualsevol persona que té un accident s'ha de protegir, ha d'avisar als serveis d'emergència, i si hi ha algú que pot ajudar, doncs l'ha de socórrer l'altre, no? És el principalment. Nosaltres què demanem sempre? Escolta, si t'has un accident, intenta avisar els serveis d'emergència, perquè donaran fe que hi ha hagut un accident, donaran fe de les persones implicades. Intenta trucar al 112, intenta que vingui algú, intenta buscar alguna mena de testimoni d'alguna persona que ho ha vist. Fes una foto, perquè a vegades vas nerviós, i una foto a la matrícula del cotxe, si portes el mòbil, fes una foto a la persona, intenta identificar el màxim d'elements possibles perquè sigui més fàcil després poder responsabilitzar amb algú d'aquesta acció tan greu, no? Molt bé. De vegades és difícil la convivència entre ciclistes, entre corredors, perquè ho estem veient a diari, entre, per exemple, també motociclistes i els propis conductors de vehicle. Aquesta convivència, de vegades, i ara hi podem sumar també els patinets, es fa, de vegades, difícil, complicada. Aquí conjuguen dos forces molt fortes, no? Una és el dret a fer esport, el dret a ocupar la via amb una bici o amb un patinet o amb un corredor, i el dret de circulació de les persones, no? Hi ha vegades que per si hi ha gent ciclista, jo tinc molts amics ciclistes, que són molt valents, no? I jo els aprecio molt i trobo que són afortunats, no? I són molt segurs de mateixos de ficar-se en una roda d'un dit d'ample per una carretera on circulen camions, on circulen vehicles i passen molt a prop seu, no? Això per un costat. Llavors aquesta gent se fan forts i es han de parar. I per l'altre costat hi ha el del vehicle que va despistat, que va el cotxe entre carrils i que en un moment donat s'apropa massa al voral i envesteix alguna bicicleta. Un altre dia parlàvem amb un amic meu, un guàrdia urbana, diu, mira, un accident aquí a la Rambla de Pardinyes, que un noi li van pegar per darrere i l'altre pobre repartia paqueteria i va mirar el mòbil, va arrencar el semàforo i li va pegar un cop. I el ciclista deia, és que mira, porto senyalització, porto tres llums que fan llum, porto un xaleco reflectant. I tot això m'han embestit i m'han trencat el cul, perquè va caure pobre i es va trencar l'os de la rabadilla, no? I el pobre noi no sabia què fer més, no? Hem de ser conscients que el ciclista mateix
ha de ser responsable que porta un vehicle i que el xassis és el seu cos, no? I que el terra està molt dur. Llavors, s'ha de tenir aquesta precaució. Molt bé. Quins són els consells a l'hora de reclamar, per exemple, una indemnització per un accident de bicicleta? Posem el cas. Nosaltres som especialistes en tot tipus d'accidents i en bicicleta, per exemple, es guarda tot. Si podem guardar la factura de compra de la bici. Si nosaltres comprem la bici, hem de preveure que ens puguin donar un cop. Pues guardem la factura. Guardem les factures de la compra de la roba. La roba de ciclista és bastant cara. El casc, les botes, les ulleres de sol, tot ho podem recopilar perquè si es trenca ho puguem reposar, no? Hem d'anar al metge, no? Aconsellem anar al metge dintre les primeres 24 hores. Encara que no tinguem gran mal, o sembli que no tinguem mal, poden sortir seqüeles cervicals, poden sortir cervicals, poden sortir danys amb algun múscul. Llavors és important ser visitat per algú dintre de 24 hores. I després, sobretot, fer la recuperació com Déu mana, no tenir pressa i recuperar-se bé, no? I al final de tot això, quan tinguem tot preparat, ficar-nos en mans d'un advocat, un despatx que porti accident de trànsit, que tenen els seus peris, tenim metges per la màxima reclamació possible, perquè nosaltres sempre diem, no podem tirar enrere, el que sí que podem és contrapestar aquests perjudicis que ha tingut aquesta persona amb uns diners o amb uns cèntims. Molt bé, i què pot reclamar? Què es pot reclamar? Pot reclamar tot el que porta una a sobre. Yeah. Tota la roba, tot el vestimenta, tot el material ciclista, la bici, les rodes, tot. Pot reclamar els seus dies de baixa. Cada dia de baixa que ha estat sense treballar té un preu que està marcat per un barem i es pot reclamar. Es pot reclamar les seqüeles, pot reclamar els gastos que ha tingut de taxis o desplaçaments, si ha tingut que anar a fer recuperació en algun centre i no pot anar amb transport públic, doncs pot reclamar el transport públic, pot reclamar els taxis, pot reclamar tot el que es busca amb els accidents és una restitució en íntegrum. No? I a més, ara tenim un hàndicap que sembla que volen aprovar, que el que fins ara estava molt bé, perquè quan cobraves cèntims d'un accident o d'una companyia d'assegurances, era net per la víctima. No? Ara sembla que volen fer una reforma fiscal que també el govern vol agafar una part d'aquests cèntims de... Com si toques la loteria, allò que et retenen... Sí, fan retenció. Això hem de mirar que no ho aprovin perquè sap greu, perquè les víctimes al final han patit un accident i s'hi cobren perquè tenen seqüeles i tenen perjudicis. Està clar. Molt bé. Dèiem que a Prats Advocats voleu aportar el vostre petit gra de sorra en accions de caràcter preventiu, doncs com la recent campanya centrada en conscienciar els conductors de vehicles de motor sobre la debilitat i vulnerabilitat dels vehicles. Ara veurem una sèrie d'imatges d'una sèrie d'elements que vosaltres heu fet precisament per això i que m'agradaria que me'ls expliquessis. Aviam si els podem veure. Són aquests que veuran ara mateix, aquests d'aquí, per exemple. Aquesta és una unitat, que és el Help Flash, no? Que és els llums d'emergència homologables que ara s'han de portar obligatòriament al vehicle, no? Sí, nosaltres vam fer un sorteig, vam comprar 800 unitats i encara em falta un últim sorteig i vam conscienciar molt perquè creiem que el triangle d'emergència antiquat ha quedat fora d'ús, no? Ha quedat fora d'ús, no es veu, no té llum pròpia, aquestes llums són homologades i, com bé dius tu, ara són voluntàries i seran obligatòries a partir d'aquí dos anys seran obligatòries. Ara és voluntari i es pot compaginar tant el triangle com això. I és un element que dona molta seguretat, que fa una llum molt forta, fa una llum d'emergència de molta distància, fins a un quilòmetre, i permet senyalitzar tant cotxes com motos com ciclistes. I llavors és important perquè molts accidents, per desgràcia, es produeixen amb vehicles aturats al voral o amb vehicles aturats o que la persona quan surt a col·locar el triangle d'emergència al vehicle s'ha atropellat o és impactat per un altre vehicle. I ara veurem els mallots, precisament, que també heu fet, per tal que vegin els conductors que s'ha de guardar una distància entre el vehicle que està adelantant i el ciclista, en aquest cas, o el corredor. Aquest mallot, la reforma de trànsit que entrarà en vigor el mes de març, segueix apretant a la gent perquè separi aquest metre i mig de distància dels ciclistes, independentment de la via. Així no poden adelantar perquè s'esperin. I nosaltres tenim amics ciclistes i companys ciclistes i dic, quina millor forma que quan vegin Prats d'Advocats i veuen que hi ha un metre i mig, diran, hòstia, aquest té l'abogat a casa. Llavors, que aquest no l'atropellaran. Intentem evitar que siguin amb vestits i atropellats. Llavors, també podem ficar gra de sorra amb aquesta acció perquè és una acció que em fa molta il·lusió. Ha tingut molta bona acceptació i també estem financiant una part de la compra d'aquest mallot per qualsevol ciclista que s'ho vulgui comprar. Llavors estem fent una difusió bastant gran perquè pensem que és important que la gent es consciència que el ciclista ocupa el seu espai físic i virtual, i encara aquest espai de maniobra que han de deixar lliure perquè pot caure el ciclista i pot ser atropellat per un altre. Llavors hem de tenir aquesta consciència, no cal anar pegat amb ell. Molt bé. I per últim, recomanar que sou especialistes precisament en accidents de trànsit i ara veuran precisament aquest bàner en què si vostè ha estat víctima d'un accident de trànsit es pot adreçar precisament a Prats Advocats, que sou especialistes en el tema. Molt bé. Doncs Xavi Prats, agraït moltíssim que ens haguis acompanyat. És un tema molt interessant el que hem tractat en el dia d'avui perquè molta gent té un accident i no sap
que és el que feia. De vegades hi ha petits detalls, com el de doncs això, no? Agafar petites mostres, ni que sigui amb el telèfon, de qualsevol element que hagi pogut provocar aquest accident, perquè després et pot servir per poder reclamar i tindre la teva indemnització en aquest sentit. Sobretot reclamar i no esperar que t'ofereixin res, perquè al final te passa l'arròs i pot caducar la reclamació. No? Nosaltres aconsellem que la gent sigui activa i que sobretot que tots els advocats de bon dia que porten accidents, la majoria no cobren diners a compte. Llavors, només se cobra si cobren ells. Llavors, és un avantatge per poder iniciar reclamacions. I tant que sí. Xavi Prats, de Prats d'Advocats, gràcies per haver-nos acompanyat. Nosaltres, com sempre. És un autèntic plaer. Nosaltres, petita pausa per la publicitat i ens posem en uns instants al debat. El debat dels dimarts de la Cambra de Comerç. Els consells de Prats Advocats, amb Xavier Prats.